fire, the one desire. Believe when I say I want it that way. But we are two worlds apart. Can't reach to your heart when you say that I want it that way. Tell me why. Ain't nothing but a heartache. Tell me why. Ain't nothing but a mistake. Tell me why. I never wanna hear you say I want it that way. Bé, no, jo he estat molt content de fer el pregó, la veritat. I he recordat bueno, vells temps de l'any 93 fins al 2000, tal com he explicat. Bé, a Viladrau hi ha bastant ambient de futbol. Sempre ens han ajudat de gent de la comarca i de Barcelona també per aconseguir doncs, una miqueta les fites aquestes que hem explicat, no? L'ascens de tercera a segona regional i de segona a primera regional. Hi ha molt jovent, molts jugadors dels que tenia jo en l'època. La veritat és que estic molt agraït de que pensessin en mi. El pregó i el partit de futbol és una d'aquelles coses que estan a tots a les festes major. Per això aquest any l'hem dedicat al futbol, al pregó, i l'ha fet en Jaume Fàbregas, un de les persones que ha estat gairebé sempre en tots els èxits del Futbol Club Viladrau. Una festa major que es presenta amb moltes novetats, amb moltes entitats que ens ajuden i que demà al matí doncs, comença amb la primera actuació de la colla gegantera de Viladrau, que demà bategem els gegants del poble, que és una novetat, i que a la tarda comencem també a haver-hi diables de Viladrau. És a dir, som un poble que d'alguna manera la gent està ajuntant-se per poder dinamitzar la cultura popular, que aquí malauradament no la teníem gaire alhora. Sopar de colles, que aquest any ens ha enganxat amb una mica de fred, però ja ens posarem jerseis i mantes i continuem. I després el barcocs al pavelló i continuem la festa major amb moltes ganes i moltes ganes de festa, de passar-nos-ho bé i de fer poble. El sopar de colles el que intentem és que vingui molta gent. Per tant, el que fem és un menú de 12 euros, econòmic, popular, botifarra, amanida, també opció vegetariana i aquí estem cada any donant-ho tot. També farem els balls populars, ball de la mòmia, ball de la patata, del fanalet.
bateig, ha constat de fer una cercavila pel centre del poble i fer un bateig amb els padrins que simbolitzen les festes de Viladrau, en Serrallonga i la Maria Joaneta. El gegant es va començar a fer fa 2 anys, es va fer la Maria Joaneta primer i aquest any passat es va fer en Serrallonga per poder fer llavors ja la primera colla de geganters de Viladrau. Fem el Festival de Bruixes de Viladrau, s'ha agafat el personatge, la persona que fa de personatge de Maria Joaneta en les Bruixes de Viladrau, que ha fet de padrina de la Maria Joaneta, i la persona que sempre es disfassa de Serrallonga per fer totes les activitats que es fan a nom de Serrallonga, doncs hem agafat la mateixa persona i també s'ha fet el bateig. Llavors el que s'ha fet és posar-los la bandera de Viladrau a l'esquena, com a símbol de que allà són els gegants de Viladrau, i bueno, una dansa inaugural, acompanyat d'una colla gegantera que sempre, amb les inauguracions de gegants, sempre veu una colla a ajudar la nova. Thank you.
fa uns quants anys que ens cuidem de l'activitat del tir al plat per col·laborar amb l'Ajuntament de Viladrau amb la Festa Major. Aquí, com veieu, estan tirant en el plat. És una tirada que pot estar convidat tothom, tant locals com de fora, i bàsicament és per passar-s'ho bé. Ja ho veieu, es tiren 15 plats i guanya el que els trenca tots 15, i si no es fa desempat. Col·laboren tots els estaments del poble, ajuntament, associacions, tots els comerços del poble donen algun detall per fer els premis del tiro plat. Acabo de ballar el Ball del Ciri ara fa res. Fa molts anys que el ballo. El ballem sempre el dia 8, que és el dia de la Festa Major. És un ball molt tradicional. N'hi ha un altre, que és el Ball Cerdà, que l'hem ballat al matí, i la Cercavila, i un vals. La Festa Major ha anat molt bé, encara no s'ha acabat, de fet, s'acaba el dia 11. Demà, dia normal, però llavors s'acaben de fer actes dimarts al vespre i dimecres al migdia.